Les ordres a l'oracle són molt clares. Heu de matar aquest individu. Nosaltres seguim ordres de l'oracle. Bàsicament ens dediquem a apartar aquella gent que l'oracle diu que iniciaran una cadena de fets, d'esdeveniments que acabaran generant canvis traumàtics per a la societat. És per això que nos enviem a matar gent aparentment innocent. Quantes mentides. No, Anil. L'oracle no va ser concebut per frenar els canvis. L'oracle va ser concebut per jugar els canvis a favor nostre. No et molesta saber que mai has rebut ni rebràs cap ordre directe de l'oracle? L'has vist? Saps si existeix? Ha vist alguna cosa i ho ha pogut comunicar. Ha estat un èxit.